Barcelona! Aconseguiràs que els 840 músculs del teu cos es posin en funcionament per atraure la felicitat que desitges. El treballador, 1.999.999. Quan va arribar? Ho deixo la feina. La direcció de l'empresa comunica la seva decisió d'iniciar un expedient de regulació d'ocupació. Ero. Acomiadat! Ens l'han colat! Primer, ui, elimina aquesta expressió del teu vocabulari. Ens creem unes pressions enormes, dir, he de fer allò. En lloc d'això, comença a dir, escullo. No sé ningú. La probabilitat que existeixi algú com tu és de més de 50.000 milions a una. Les teves empremtes dactilars són diferents. És moure ampolles buides d'un costat a l'altre, mentre poc a poc, peça a peça, van desmantellant tot el que queda d'aquesta gran mentida. No és meravellós treballar Sàhara Drinks? Repetiu, estem lluitant! Estem lluitant pels nostres drets! Demanem la solidaritat de tota la ciutadania d'aquest país. No pot ser alfa i gamma alhora. O aquí alfa o aquí gamma. Canvi! Tu mouràs.